Bé, no, la idea era posar de manifest que un dels factors determinants d'aquest procés biològic, fisiològic, de fet, d'envelliment, i en conseqüència també que determinarà el que podem arribar a viure, o sigui, l'expectativa de vida, doncs pot estar associada a la composició de les nostres membranes biològiques, i en particular els lípids que en formen part d'aquestes membranes. És a dir, com a variable que ha estat adaptada evolutivament al llarg de l'evolució de la vida en el planeta, i que aquesta variable, quan mostra alteracions o hi ha canvis en la mateixa, això s'associa a condicions patològiques. I això, per exemple, s'ha vist molt de manera rellevant amb el que són malalties associades a l'edat. I destacaríem en aquest cas el que serien les malalties neurodegeneratives, però també les cardiovasculars. I el que és més interessant és que a partir d'una intervenció externa, en aquest cas a través de l'alimentació, podem ajudar a reforçar, és a dir, hi ha components en determinats aliments de la dieta que reforcen aquest caràcter de la membrana en el sentit de ser resistent a que pugui oxidar-se. Estaríem parlant d'aliments, doncs, per exemple, del que seria l'oli, l'oli d'oliva en aquest cas, o també inclús els components menors de defensa antioxidant que estan presents en l'oli, doncs com una variable molt important per mantenir aquesta membrana en la situació més òptima possible. No? A veure, el que volem fer és, depèn, hi ha la vessant bàsica és acabar d'acotar quines són les variables que controlen, que estan regulant aquesta composició de les membranes cel·lulars, i després aquí acaba de poder extendre-ho a altres condicions patològiques, en les quals sabem que pot jugar un paper rellevant, i després també reforçar l'activitat a nivell de convenis amb empreses per poder desenvolupar aliments funcionals que el que facin sigui reforçar aquesta composició, aquest estat, diguem, de salut a nivell cel·lular.